Si no us agrada l'espectacle, està prohibit tirar tomàquets, ous o qualsevol altre aliment d'aquest calibre als actors, ja que la verdura està cara i, senyors, hi ha crisi. Si heu d'anar al lavabo, es prega que feu punteria, tant els nens com les nenes. Finalment us informem de tot allò que sí que està permès fer en aquest espectacle. Escoltar amb atenció, aplaudir amb assiduïtat i sobretot riure, riure, riure i riure molt. Sisplau, treu la llista de la compra, per favor, que si no no recordarem. A veure! I si farem? Hola! Hola! Què passa? Què passa? Sí, jo sé volar, i si no no pots. Confia una mica. I no sé, és una nena molt guatxa perquè quan, no sé, saps? És riallera, és alegre, m'explica xistes. I quan la veig, no sé, em sento... Encostipat, no? Doncs refredat. És el mateix, Ah, és el mateix. Doncs llavors molt preocupat, enrabiat, empipat, atrafegat, enamorat. Estàs enamorat! Perquè no te la pots treure del cap, no m'ho preguntis. Això no se sap, és una meravella. Està enamorat! Que guai, no? Felice di stare lassù e volavo felice più in alto del sole, piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Aguanti forte, Mire!